Hello, ja estic de la pelo i ara vaig a fer classes de cant. Mi gente latino. Mi gente latino! No sé si s'escolta bé perquè amb aquests cascos se veia un poco com si fuera un microondas. Però bueno, tinc moltes ganes d'anar al gym aquesta setmana i d'anar 4 dies en comptes de 3. I... Hola, he anat a sopar amb els meus amics barra managers i coworkers. Amb Pere i el Santi. Morses. The future is weird. Baila Santi. A ver qué habrá por aquí. Good morning. Avui tenim reunió amb els de Camboya Studio. Hola, ara m'estic donant una volta sola per Gràcia i he comprat això que és un gatito sorpresa per a mi madre. I estic simplement vibing jo sola sense cascos ni res. Hola. Estic amb la Míria. I vamos a beber cerveza. Oye, ¿qué está pasando? Que tothom ens està tractant molt bé. Ens estan, bueno, tratando como dioses aquí. Anyway, so. What the hell? No way. Lo fea que estic en moments així, en plan. No gravo quan estic per casa i tal, perquè, girl, este en mi peinado. ¿Sabes? Bueno, dit això, avui estic... o sigui, sempre començo el dia amb el camino de l'artista, que després explicaré millor el que és. Ara he d'enganxar com unes imatges, perquè he començat amb unes setmanes que ara hi ha exercicis que te pide hacer como un banco de imágenes, entonces de todo le busqué una foto y ahora lo voy a pegar. Però bàsicament els matins els començo amb el camino de l'artista i fent els exercicis i girl, te da pa una horita o más. Hi, estoy intentando editar por primera vez en mi vida vlogs y tengo aquí un Canva con referencias y demás. No sé aún cómo saldrán. Hola, gym. Avui vaig bareface, com el dia ho indica, perquè tinc la regla i m'estic a punt de desmaiar real, o sea, no tinc gens de força i no sé com ho faré, de veritat. Sí, és que jo ara al gym és una putada perquè no el tinc a casa. Sí, jo estic vivint una doble vida de que jo vaig a Barna i després a casa, però a casa no estic pagant un gym. Llavors he d'anar, tinc de dilluns a dijous per anar cada dia a saco paco. Llavors ahir era dimecres i m'ho vaig saltar i avui he de fer 2 rutines. Estic a punt de desmaiar i no hem començat. Fa molta calor. Y pues ya nos preparamos tal, este tío... Otskavi, aniversari. 42. Un niño que te amo mucho. ¿Le pego un bocado? Espérate, le pego un bocado. Yo también quiero. Toma. Está rico. Da. Hola, estic anant a la psicòloga. Avui també vaig sense res de maquillatge i normalment no estic acostumada. Però bueno, the world is healing, no? En plan, no he de tenir tant de problema amb això ni tanto complejo perquè
moltes de les vegades que semblo que... O sea, que yo penso que luzco horrible, no se me puede ni mirar a la cara. No luzco tan mal. Pues avui estic anant caminant perquè quan arribo en bus al poble no tinc el meu cotxe. M'han de portar cap al meu cotxe, si no, no tengo cotxe. Llavors, avui m'he quedat a dormir aquí a casa del meu nòvio i estic anant caminant. A tothom li encanta com ir caminando. A mi m'encanta també. Modo lo veo un paseíto, tal. Modo que no me disgusta. Pero estoy en una edad y en unos tiempos que yo veo un banco, me voy a sentar. Yo veo un bus, lo voy a coger. Veo un metro, lo voy a pillar. I'm so sorry about that. Vamos a regalarle bombones, que fa molt que no la veig. Vamos a pasarnos 2 horas aquí. Venga, vamos a entrar. Hello, acabo d'arribar al lloc on faig els bolos de divendres i avui es veu que ja baixarem a les carpes, que és un espai com superxulo, a veure què tal va. A veure si puc fer vídeos aquesta nit. Oh my god! No m'esperava algo tan heavy. Carruaje de la época medievo. No, medievo no. Just to clean the air. Lloro. M'ha picat a la porta aquesta. Sí. Misha. Venga, yo vestida de negra y pam. Todos los pelos. Sí. Lo perfecte que és aquest vestit, o sigui... Una cosa com superimportant de la meva vida, crec que és necessari com especificar-ho perquè és com bastant important per entendre el meu context. I és que entre setmana intento estar a Barcelona i després fitness, quan tinc bolos i tot això, els tinc pel Maresme i torno cap a casa. Més o menys quan jo estic molt liades a finals de setmana i a principis de setmana, que és com que dejo una vida atrás y empiezo con la otra, en plan... Són vides com bastant paral·leles i quan vaig cap a Barna tinc aquestes tasques i aquestes cosetes i aquestes tal, i quan vinc cap aquí tengo otras necesidades y otras tareas y otras cosas. Pues vaig una mica de cul sempre amb la meva vida de Hannah Montana. Però bueno, una de les coses que m'agrada quan vinc a casa és que tinc el cotxe, la meva sotopeta, i nada, la amo. Aquest cotxe ha viscut 1000 coses amb mi i jo sempre em veu cantando en el coche, gozándomela, derrapando las curvas, tú sabes. Estic amb el meu jefe. Hola, bona nit, soc en Paco. Es diu Àlex, en realitat. Àlex Banda, 96. Véndete. Home, un trabuc així de gran. Hola, hem vingut a la piscina. Aquest és el nostre look. I s'ha puesto el sol. O sigui, s'ha tapat tot el puto sol. Avui tinc bolo, són les 9:07, vaig super tard. M'he oblidat de carregar la tablet i estic portant una llargo, soc un desastre. Una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda.